Hola a totes i tots. Avui us presentem el projecte de Teresa Margolles La Pedra, un projecte que ha aterrat a Palma, al Museu Es Baluard, i que ens acosta a moltes de les problemàtiques que són exigència imprescindible en els nostres dies. Em paro aquí abans d'entrar perquè, si veiem, és una exposició que demana acostament, que demana que no tinguem por a tenir una proximitat directa. D'alguna manera, això ja és una metàfora d'allò que l'artista demana sobre aquestes problemàtiques socials. No podem voler entendre tot des de la distància, des de la conformitat o comoditat del nostre sofà. Si de veritat volem entendre el món, no hem de tenir por a acostar-nos. Des d'aquí, des d'on estem, escoltem com una espècie de murmull, de xiu-xiu, no xiu-xiueig, perquè no és alguna cosa a cau d'orella, però sí com un xivarri, eh? Veus que sonen i que no acabem d'entendre allò que diuen. Aquesta és la primera part de l'exposició i, d'alguna manera, fa referència a la situació real que trobem al pont internacional Simón Bolívar. Pont que fa de connexió entre Venezuela i Colòmbia. És el primer canal de traspàs, és el primer pas fronterer entre els dos països. I, segons l'artista, segons Teresa Margolles, això és el que sentiríem si estiguéssim físicament allà. Aquest xivarri, aquestes veus que no acabem d'entendre però que hi són. Si m'acompanyeu, accedim a aquest primer espai, perquè aquest triangle del que parlem es reprodueix després a la sala expositiva en tres espais. Un primer, que és aquest primer espai que només sentim veus, que del que podem dir també que és pràcticament iconoclasta, perquè no hi ha imatges, només la veu. Una veu que, com diem, no entenem el no ser que ens hi acostem. Quan acostem l'orella a les caixes de so, entenem perfectament allò que diuen. Com comentàvem fa un moment, el que volem és aquesta necessitat de contacte, de voler acostar-nos a allò que està succeint. Des d'aquest espai, com dèiem, iconoclasta, i amb el testimoni d'aquestes 14 dones, perquè cada caixa de so conté dos testimonis, passem a un segon espai on pràcticament trobem tot l'oposat, tot el contrari. Si aquí parlem d'iconoclàsia, aquí parlem d'un repte amb les mirades, amb els cossos. I què trobem? Trobem aquests dos espais dividits per un costat la presència d'aquestes dones que a la frontera es dedicaven a ser carretilleres, enfrontades amb una sola imatge d'una de les dones que ha acabat esdevinguent trotxera. Què vol dir la paraula trotxera? Perquè el primer que ens sobta, a mi la primera, era el concepte, no l'havia sentit mai. Trotxera són les dones que passen per la trotxa. I què és la trotxa? La trotxa són aquests camins il·legals, o no legals, per dir-ho d'alguna manera, que quan es tanca una frontera, la gent del voltant crea per poder continuar amb el tema de les mercaderies. Aquest espai també ens parla d'un marc cronològic. La primera foto, aquesta de les carretilleres, parlem encara del 2017, quan la frontera estava oberta, quan la frontera era legal. Quan passar per la frontera era legal, estava permès. En canvi, quan parlem de trotxeres, parlem de 2 anys després, quan la frontera va acabar tancant i, per tant, aquest pas va quedar totalment impossibilitzat, motiu pel qual les dones o els habitants d'aquestes zones van haver de buscar altres alternatives, com són les trotxes. Aquest espai, un element que no ens podem saltar, que és aquesta pedra que crea aquesta tensió, també aquest repte, vull dir, aquesta violència cap a nosaltres, com veiem, és un joc de cossos humans, de persones, i la pedra simbolitza, per un costat, el pes que aquestes dones porten a sobre les seves espatlles, però no només físic per les mercaderies que porten a sobre, sinó un pes també mental, existencial. L'exposició acaba amb aquest tercer espai. Si al primer parlem de veu, el segon d'imatge, el tercer parlem de moviment. En un primer moment, aquest espai, és a dir, el dia de la inauguració, només teníem el vídeo, d'acord, on veiem aquest anar i tornar, aquest anar i venir
constant pel Pol Internacional Simón Bolívar, aquest al que fan referència als àudios del principi, vull dir, com veiem és constantment un pas de milers de persones amb bosses, mercaderies, etc. Teníem aquest vídeo, com us comentava, i aquesta peana plena de bitllets, plena de bolívars. Bolívar és la moneda, el bolívar, és la moneda nacional de Veneçuela. Què ens indicava tot això? Això era com apuntar a l'acció que tindria lloc el dia que es va desenvolupar la performance. Per tant, el dia de la performance el que vam fer és contactar amb 5 dones veneçolanes migrants que habiten a Palma de Mallorca i la Teresa va disposar una acció molt mínima a partir d'una coreografia que d'alguna manera ressegueix el moviment que es fa servir les autòpsies, és a dir, d'esquerra a dreta i de dalt a baix. Cada una d'aquestes dones anava primer humidificant el llençol i amb aquest tint, amb el color que anava deixant la sang, anava marcant a la paret les línies que s'havien de seguir, a més de humidificar la paret. Per una altra banda, amb aquesta aigua que anava restant en un cubell, tacada, bruta de sang, anaven un a un mullant els bitllets i enganxant-los a la paret, seguint aquesta coreografia que us dic mínima. Com veieu, l'acció és molt mínima, és molt senzilla, però clara i contundent. Denunciar, i aquí també continuem amb aquest joc de mirades que ens acompanyava a la segona sala, com el capitalisme feroç està destrossant no només els territoris, sinó milions de vides humanes.